fotos vaig trobar l'altre dia pel treball de l'escola. Bueno, la mama em va ajudar una miqueta. Aquesta ets tu quan tenies la meva edat. La mama diu que ens assemblem posant-nos de costat. Tenim el cabell pràcticament igual. Bueno, que està en blanc i negre. Sí, esclar. Aquesta ets tu i l'escola on vas estudiar. Els teus companys... Mira aquí! Ui, el professor Molina, quin bigoti! Per què ningú somriu? Bé, que avorrits. Aquí sí que somreies. Ensenyaves a la mama de petita a caminar. Ui, Gila! La mama m'ha explicat que eres molt jove però que ella està orgullosa de com l'has educat. A veure si trobo la meva preferida. És aquella de quan tu i la mama cantàveu aquella cançó que jo i ella cantem cada nit. Bona nit, ja ens podem ficar al llit, que la lluna ens saluda, anem tots a dormir. Bona nit, ja ens podem ficar al llit, les estrelles fan guàrdia fins de bon matí. Aquesta ets tu, de sala de pallasso, i aquí jugàveu al partit amb l'avi Pep. Aquí la mama no parava de plorar perquè no va voler menjar. Ho veus? A ella tampoc li agradaven les verdures. I aquesta sóc jo, de ben petita al teu costat. Memòries per no oblidar la teva història, perquè si un dia no ho recordes puguis seguir explicant. Voltes i més voltes del teu passat estirem comptes, no ho deixarem oblidar. Bruna, hola. Mama, havies vist aquesta foto? Hola, Maria, doncs prou bé. Mira, avui he guanyat un campionat de domi. Mama. Mira que bé. I després hem fet una mica de gimnàstica. Ai, estàs feta tota una atleta. Mama, mira aquesta foto. Ai, mira, aquesta sóc jo el meu primer dia d'escola. Em va acompanyar l'avi Pep i vaig fer una marranada tan forta que l'avi es va haver de quedar amb mi tot el dia. Amb la feinada que ell sempre tenia a casa, te'n recordes, mare? Mama, em pots fer fotocòpies d'algunes fotos i així les puc enganxar al treball? Sí, però ara recull que l'avi està cansat. D'acord, recullo de seguida. Espero que la Bruna no t'hagi atabalat gaire, Mama, quan tornarem? És que necessito que l'Aivia m'expliqui més coses. Sí, però va, vinga, recull. D'acord. Memòries per no oblidar la teva història, perquè si un dia no recordes puguis seguir explicant. Històries que donen voltes i més voltes del teu passat escriurem contes, no ho deixarem oblidar. Vinga, Bruna, digues adéu a l'àvia que marxem. Adéu, àvia. Adéu. Adéu, mare. Adéu, Maria. Mama, m'ho he passat superbé. He vist fotos que no les havia vist mai. Li he ensenyat a l'àvia i ella tampoc les havia vist mai. No sabia ni les persones que hi sortien. Ha sigut superdivertit.